Per què no et crec bé? Tia, ets rara de cagar. No dius mai res i a sobre tot el dia aquí tancadeta a casa, mira, com una friqui. T'ho he posat allà perquè ho veiessis. Ja, friqui. Sí, friqui, mira. Tu, en canvi, ets freda. T'importa una merda si la gent pateix. Com quan me discriminaves a classe. Escolta, no em vinguis amb el rotllet del bullying, que jo no t'he pagat mai. Ni tan sols et parlava. Et reies de mi. Tu saps el que és quan un profe mana a fer un treball de 2 en 2 i ningú el vol fer amb tu? Saps el que és? Que et mira així encara trista i et digui no, va, Irene, tu fes-lo sola. I just després haver d'aguantar les rialletes dels altres. És que deu ser molt graciós això de que algú se senti marginat de classe per ser diferent, no? Ningú m'ha volgut conèixer. Ningú. I tot per què? Perquè pensava diferent. Per la meva forma de parlar. Què? Perquè sóc de les Terres de l'Ebre i no he nascut a Barcelona. No en tens ni idea de l'angoixa que he passat, tia. No en tens ni idea del que és un atac de pànic. És que no ho saps. És algo tan fort, és que no t'ho desitjo ni a tu. Saps per què t'he obert la porta? Per a poder-te mirar-te a la cara i dir-te tot això ara que estem a soles. No, si vols, ara, riu-te'n, va? Va, riu-te'n, que t'ho passaràs molt bé. Com tu t'has rigut a mi ara que parlava anglès. No és el mateix. No, no ho és.